Aquests tapissos de gran format de la col·laboració Miró Royo són molt excepcionals, n'hi ha molt pocs arreu del món. Aquest tapís s'ha decidit restaurar-lo en vertical en la seva posició d'exposició perquè al tenir tanta matèria es podria arribar a trencar. El fet d'obrir aquesta tela que hi ha al darrere és molt excepcional. No sabem què ha passat, no s'ha retirat mai en aquest tapís, no sabem amb el que ens trobarem. Qualsevol cosa que trobem és inèdita i realment una gran aportació en el camp. La relació que s'estableix, en aquest cas amb Royo, és un treball en progrés, en el qual cada un d'ells aporta allò que sap fer. Com t'ho dic? Josep Royo, un artista. S'ha d'entendre que el projecte en si suposa una de les col·laboracions més interessants o importants que hi ha hagut en l'art contemporani.